En el ple de l'Ajuntament de Biar, celebrat el passat dijous 31, va tindre lloc, entre altres, l'aprovació de l'acta de la sessió anterior, els informes i decrets de l'alcaldia, l'informe de tresoreria que es dona trimestralment i la posada al dia de la previsió del marc pressupostari. Un dels punts que va suscitar més polèmica fou el quart, on es proposava la modificació del PGOU número 4, que suposa llevar la prohibició de poder construir una planta de plaques fotovoltaiques de grans dimensions a menys de 2.000 metres del casc urbà. Cristóbal Valdés, portaveu del grup socialista, es va mostrar a favor de les energies renovables, però va qüestionar com s'havia realitzat el procediment, justificant així el seu vot contrari. Per altra banda, Vicent Galván, del grup EU, també es va mostrar a favor d'aquest tipus d'energia, tot indicant que instal·lar aquestes grans plaques a poca distància del casc urbà generaria un gran impacte visual al poble, especialment a Biar, que vol tindre en el turisme un referent per a la seva economia local. El PP va justificar la mesura en què els informes d'impacte paisatgístic estaven aprovats i que no tots els passos estaven donats. L'alcaldessa, durant la seva intervenció, va defensar que tenien tot en regla i que l'Ajuntament havia d'aprovar este pas per acabar la tramitació. Finalment, la modificació va ser aprovada amb els vots a favor del Partit Popular i els vots en contra del Partit Socialista i d'Esquerra Unida. Al següent punt es va tractar sobre l'aprovació de la pujada d'un 1,7% del preu de recollida domiciliària de brosses i neteja viària, d'acord amb l'IPC. El Partit Socialista no va posar cap objecció i Esquerra Unida va defensar que votaria en contra, ja que això suposaria una pujada de 2.000 euros en total, que pensava no és admissible per la difícil situació que estan passant moltes famílies del poble. L'alcaldessa va defensar que els preus no pujarien per als veïns i veïnes i que, a més, l'empresa realitza molts altres serveis pels quals no cobra. El punt va tindre l'aprovació del ple. Al setè punt es va aprovar per unanimitat els dies de festius locals, concretament Sant Vicent el dia 28 d'abril i Sant Cristòfol el dia 10 de juliol. A continuació, es van designar els nous membres que han de formar part del Consell de Participació Ciutadana i seguidament es va procedir al nombrament del pregoner de festes de 2014, Pedro Pérez. Al penúltim punt, es va aprovar per unanimitat al ple la sol·licitud a Renfe per augmentar els trens regionals que fan el trajecte de Villena a Alacant. L'alcaldessa va anunciar que era una moció que ja havia estat aprovada en la veïna població de Villena i que era necessari el reforç d'esta línia. A continuació, el regidor d'Esquerra Unida, Vicent Galván, va sol·licitar al ple l'admissió d'una moció en favor dels 30 anys de l'aprovació de la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià, una moció que no fou inclosa en este ple pels vots en contra del Partit Popular i en favor d'Esquerra Unida i Partit Socialista. En les pres i preguntes, des d'Esquerra Unida es va preguntar que com afectaria la nova llei de règim local que vol aprovar el govern espanyol, ja que es preveu eliminar moltes competències que fins ara eren locals per tal que siguin gestionades per les diputacions. Al que el portaveu del PP, Cristóbal Molina, va respondre que no està previst tocar res. Les respostes de les demandes exposades la passada setmana foren: en resposta a la crítica per la gestió d'esports a la regidora d'aquesta àrea, Anna Campos, va respondre que no és fàcil coordinar-ho tot, posat que hi ha molts equips i disciplines, però es procurarà estar més damunt de la persona responsable de la coordinació. Pel que fa a la proposta del Partit Socialista de dur grups de música del poble en lloc d'una orquestra de fora, l'alcaldessa va respondre que cal tindre música que li agradi a tot el món i que tampoc cap d'estos grups es van oferir ni van anar a parlar a cap responsable de l'Ajuntament. Pel que fa a la prevenció d'incendis, la regidora Anna Campos responia que ja hi ha plans de conselleria per previndre-ho. Pel que fa als serveis d'autobusos que venia oferint-se al poble per baixar a Villena,
L'alcaldessa responia que s'està mirant de tornar-ho a posar en marxa. Pel que fa a la pregunta del regidor d'Esquerra Unida sobre quines foren les raons que van dur a l'alcaldessa a votar favorablement a que Biar, entre altres poblacions, rebera les brosses de la comarca del Baix Segura, la primera edil va respondre que si allí no tenen pla per als residus, la brossa ha d'anar a algun lloc, ja que es distribuirà entre Biar, Xixona i Elx, entre altres poblacions. Finalment, el ple es va tancar amb els pregs dels grups de l'oposició. El PSOE va exposar que si l'Ajuntament pensava resoldre el problema que s'ha generat entre dos comerciants del poble per la ubicació de la terrassa d'un d'ells, tot just davant de la porta de l'altre negoci, causant grans prejudicis a aquest últim. En segon lloc, Asun Gregori, pel Partit Socialista, va reclamar al regidor de Noves Tecnologies, Cristóbal Molina, per la confidencialitat de les dues llengües en la web de l'Ajuntament, ja que hi ha moltes parts del mateix que no estan traduïdes al valencià i que a més hi ha nombroses faltes d'ortografia. Des del grup socialista també es va demandar que l'Ajuntament no havia vist ni €1 del deute que manté la Generalitat Valenciana amb l'Ajuntament, com també va mostrar sorpresa per com estaven de nets els carrers el passat dia 10, visita del president Alberto Fabra. Per part d'Esquerra Unida, entre altres, es va preguntar a l'equip de govern per quina raó, durant la celebració dels actes del 9 d'octubre, Diada del País Valencià, no es va poder escoltar cap cançó en valencià. Al que l'alcaldessa li va respondre que per a l'equip de govern això no és important.